Hola, bon dia. Com esteu? Bé, De quina escola veniu? del cronista Xabret, I què és el que aneu a fer avui ací? una obra de teatre. I me podeu dir com s'anomena esta obra? Pobre Hèrcules, quant de treball. I ja l'heu realitzat abans? Sí, una vegada. I com us ha eixit? Bé, genial. Esteu contents amb els resultats? Molt bé, moltes gràcies. Home, si són els meus nets! Hola, Iaio. Hola, Iaio. Hola, Iaio. És que avui estem un poc agobiats perquè el mestre ens ha parlat de romans. Sí, i ens ha dit que n'hi ha moltes llegendes molt antigues i que nosaltres hem de buscar alguna. I clar, ens hem recordat a tu. Sí, perquè com tu sempre ens has dit que coneixes moltes... Hem pensat que podries contar-nos alguna, així s'ajudes en el nostre treball. Home, que bé, clar que sí, com no vas ajudar-nos? Qui eres? Vale, jo soc José María Ramírez, soc mestre de tota la vida, ara ja mestre jubilat, i el que fem així és participar en el Rudi Saguntini. L'escola Cronista Xabret porta ja 8 anys, des que comencem en el 2015, en un projecte de col·laborar en el Rudi, fem una obra per a xiquets de primària. Aleshores, des del 2015 hem preparat 2 obres, una sobre Hèrcules i una altra sobre Ulisses, i el que fem és que fem tota la... des del projecte Ocupa, pues des de la redacció del texto fins a tot el que toca la dramaturgia i tot el que és el teatre. No? Ho fem en xiquets de 5è i durant... enguany ha sigut un poc més estrany, però el que fèiem és que des de setembre fins a que se feia el juny, utilitzem l'hora del pati per a treballar amb els xiquets l'obra. I enguany és diferent perquè era reprendre una altra vegada el que era el Ludi, que estem tots supercontents de poder una altra vegada tornar a fer-ho. I bé, la meva situació havia canviat, jo soc jubilat, però me van cridar per a veure si podien retomar i clar, jo encantat, i així estem. Amb l'Hèrcules i esperant per a fer-lo. Molt bé, moltes gràcies.